Ramon Parellada, de la Font d'Europa, ha estat l'encarregat de presentar el documental sobre Eugeni Xammà. Ell el va conèixer quan era petit, compartint sopars a la Font de Granollerina, que sovint Xammà visitava. Parellada recorda com l'impressionava aquell gentleman curtit en diverses corresponsalies europees i que parlava 7 idiomes. Home que estava acostumat a viure a Europa, no? A Berlín, a Roma, a París, a Londres, i li donava a Granollers un to cosmopolita, no? I jo crec que es va instal·lar aquesta última etapa de la seva vida a la Fonda, com si la Fonda fos una ambaixada més de totes aquestes ambaixades que ella havia viscut, no? A la presentació del documental sobre Xammà també hi ha assistit una altra persona que el va conèixer. Lourdes Tanyà va transcriure una part de les seves memòries quan ella era ben jove i Xammà passava els seus últims anys de vida a l'Ametlla. A nivell personal, doncs era una persona doncs molt amable, molt afable, molt divertit. M'explicava coses, vull dir, inclús, doncs, no sé, a la tarda doncs berenàvem, inclús doncs alguna vegada després doncs ballàvem, vull dir, posàvem música. Xammà va ser un dels grans periodistes catalans de principis del segle XX, però ja amb la dictadura va deixar de publicar pel seu compromís amb Catalunya. Per això la seva obra va quedar injustament silenciada i ara s'intenta recuperar.